La Revolució Francesa de 1789 va significar el trencament de les estructures de l'antic règim a França. Les repercussions a Catalunya foren la Guerra Gran, entre el 1793 i el 1795, quan les tropes franceses corrien pel territori català en guerra amb la monarquia espanyola i l'ocupació napoleònica, a partir de 1808, provocà un aixecament popular antifrancès, però que, alhora, era un aixecament contra l'estat de coses que significava l'absolutisme. La Guerra del Francès va durar del 1808 al 1814 i es va caracteritzar per l'actuació de partides guerrilleres i pels setges remarcables, com el que patí la ciutat de Girona. La convocatòria de les Corts de Cadis és la mostra més evident que, políticament, el país estava canviant. La primera Constitució espanyola, de 1812, si exceptuem la de Baiona, feta pels francesos, significà el primer text legal de caire liberal i en la seva redacció hi tingué un paper important el català Antoni de Capmany. El retorn del rei Ferran VII, el 1814, suposà la suspensió del text constitucional i el retorn de l'absolutisme. Semblava que tornava a la situació anterior, però la inestabilitat política i les dificultats econòmiques, amb un empobriment de la població i amb un panorama de fallida de la hisenda reial, feien molt difícil el redreçament si no tributaven les classes privilegiades i si no hi havia un repartiment de la riquesa territorial. A partir d'aquí, els aixecaments militars de caire liberal van anar sovinetjant. Al principi de 1820, el coronel Riego va fer un pronunciament que triomfà i retornà la Constitució de Cadis. El trienni liberal, tal com es coneix aquest període, tendia a aplicar mesures liberals per tal de redreçar l'economia, llibertat econòmica industrial, primera desamortització eclesiàstica, etc. Reordenar la presència de cases de religiosos i afavorir les llibertats públiques. L'aixecament reialista, fill de la mala conjuntura agrària i la conspiració nobiliària, va posar el país enmig d'una guerra civil que, amb l'ajut dels exèrcits de la Santa Aliança, que eren els 100.000 fills de Sant Lluís, van enderrocar el govern i van abolir una altra vegada la Constitució. Entraríem posteriorment a la dècada ominosa de 1823 a 1833, que va tirar enrere totes les mesures decretades durant el trienni liberal. A la mort del rei Ferran VII es plantejà un conflicte successori entre la regent Maria Cristina, que regnava en nom de la seva filla Isabel, un cop havia estat derogada la llei sàlica, que prohibia a les dones regnar, i Carles, el germà del rei, que reclamava els drets successoris. Això seria l'origen del carlisme, que tants anys durà en la història d'Espanya. Del 1833 al 1874 veurem com, per una banda, Espanya es va formant com un estat liberal i, per l'altra, es noten tensions de tota mena en la seva consolidació. La formació de l'estat liberal espanyol es va veure envoltada pel fet bèl·lic de la Primera Guerra Carlina, que durà a Catalunya fins al 1840. Els carlins foren importants a Catalunya i tingueren suport en la pagesia, que tampoc es veia afavorida pel nou estat ni per les seves mesures econòmiques de caire capitalista. La desamortització, que eren vendes de l'Església, que tenia com a finalitat eixugar el dèficit de la hisenda i pagar l'exèrcit que combatia els carlistes, fou una de les mesures més importants de la Revolució Liberal. Tot i això, no aconseguí que la pagesia accedís a la propietat de la terra. Els efectes de la Guerra Carlina propiciaren aixecaments populars a la ciutat de Barcelona, com per exemple el de 1837, coneguts com a bullangues, que mostraven també el descontentament de la població urbana davant de la seva situació i que desembocaren en accions anticlericals. La controvèrsia política la protagonitzaven els moderats i els progressistes. Els primers tenien un concepte més autoritari, volien donar més protagonisme a la corona, eren més restrictius amb les llibertats i apostaven per un sufragi restringit. Per contra, els progressistes tenien un concepte més ampli de la sobirania nacional i eren partidaris d'àmplies llibertats. Durant aquests anys hi hagué governs progressistes i moderats, i aquests últims serien predominants, i en última instància els que caracteritzarien l'estat liberal espanyol. El general Prim, el 1868, encapçalà una insurrecció militar de signe progressista que obrí les portes al conegut sexenni revolucionari. Isabel II marxà del país i Amadeu de Savoia fou coronat com a nou rei. La Constitució de 1869 dona àmplies llibertats democràtiques.
L'assassinat del general Prim i l'abdicació d'Amadeu van precipitar l'adveniment de la Primera República, del 1873 al 1874. A Catalunya hi havia un nombre important de republicans federals i fins i tot un destacat ideòleg i polític republicà, Francesc Pi i Maragall. Aquest va arribar a la presidència de la República. Catalunya havia començat a desenvolupar una primerenca indústria del cotó a finals del segle XVIII. La conjuntura bèl·lica d'entre segles va comportar una aturada d'aquest procés. A partir dels anys 30, l'activitat es reprèn amb força i el 1833 es funda a Barcelona la fàbrica Bonaplata, la primera accionada per vapor i que fou cremada per sectors artesanals que veien en aquesta nova instal·lació la seva ruïna. A partir dels anys 40, la industrialització catalana començà a ser un fet. El sector pioner serà el tèxtil de cotó, tot i la importància de la mecanització de la llana a Sabadell i Terrassa. Per raons energètiques, les indústries es situaren al litoral, on podia arribar el carbó i al llarg dels cursos del riu Ter Llobregat, on s'instal·laren colònies industrials. No fou possible un creixement de la indústria siderúrgica per manca de carbó i ferro, tot i que destacaren importants empreses de construcció mecànica, com la Maquinista Terrestre i Marítima, fundada el 1855. Al costat d'aquest desenvolupament industrial hi hagué la millora de les comunicacions, tant pel que fa a camins i carreteres com en la construcció de la xarxa ferroviària. La línia Barcelona-Mataró, el 1848, va ser la primera construïda a Espanya. Si la industrialització és el fet econòmic rellevant de l'economia del segle XIX, no hem d'oblidar-nos d'altres transformacions. Primer, el creixement demogràfic, que continuant tendències ja iniciades al segle XVIII i que significà que es passés de 900.000 habitants a final dels 700 a 1.752.000 persones al 1877. I destacaria el creixement de nuclis industrials i de ciutats, especialment a Barcelona, que conegué l'enderroc de muralles i fenòmens urbanístics com el projecte de l'Eixample, ideat per Ildefons Cerdà. Quant a l'agricultura, tot i mantenir-se la tradicional centrada en els cereals, en veurem aparèixer una de més orientada al mercat, com el conreu de l'avellana i l'ametlla a Tarragona, l'arròs al Baix Ebre i al Montsià, les patates al Maresme i Osona o els arbres fruiters a Lleida, per posar-ne alguns exemples. Per damunt de tot, cal ressenyar el creixement espectacular de la vinya entre 1868 i 1880, com a conseqüència de la crisi de la filoxera a França. Un cop la plaga passà a Catalunya, s'estengué ràpidament. Això provocà una crisi al sector i importants conflictes socials amb els rabassaires, cosa que fa que es formi el 1922 la Unió de Rabassaires, el sindicat pagès més important a Catalunya. La industrialització va veure aparèixer el proletariat. L'obrer industrial ben aviat prengué consciència de la seva situació laboral i de vida i començà a organitzar-se i a exigir millores socials. Al 1834 tenim notícia d'un document fet per un grup de teixidors en el qual es queixaven davant les autoritats barcelonines de l'intent dels patrons d'engrandir la llargària de les peces pel mateix salari. Al 1840 es funda l'Associació de Protecció Mútua de Teixidors de Cotó, la primera societat obrera. Els anys del sexenni revolucionari coincidirien amb la implantació de la primera internacional obrera a Espanya. Fanelli, destacat anarquista, va fundar a Barcelona un nucli de la Internacional. El moviment obrer català, des de llavors, es va vincular amb l'obrerisme internacional. El 1870 es produïa el primer Congrés Obrer Espanyol a Barcelona, adherit a la Internacional, en el qual s'imposaren les tesis bacunístiques, cosa que explicaria la importància i persistència del moviment anarquista a casa nostra. Posteriorment, es celebra a Barcelona el 1881 el Congrés de la Federació dels Treballadors de la Regió Espanyola, anarcosindicalista, i el 1879 Pablo Iglesias funda el PSOE a Madrid i la UGT el 1888 a Barcelona, de caràcter marxista. També cal mencionar el sindicalisme moderat de les tres classes de vapor. El pronunciament del general Martínez Campos, al final del 1874, instaurà novament la monarquia borbònica amb el rei Alfons XII. El 1876 s'aprovava una nova Constitució que posava les bases de l'anomenat període de la Restauració, l'artífex de la qual fou el conservador Cánovas del Castillo. El sistema polític es basaria en l'alternança de dos partits polítics dinàstics, el conservador i el liberal de Sagasta, mentre que els altres partits, republicans, socialistes i carlins, encara que es presentaven a les eleccions, només aconseguirien algun escó.
La clau era el sistema electoral controlat pel govern a través dels governadors civils que, mitjançant el caciquisme, feien sortir per coacció o per irregularitats els candidats pactats. En aquest context polític sorgia el catalanisme. Anys abans ja s'havia donat el moviment cultural de la Renaixença, que va ser un intent de recuperar una consciència diferencial catalana i alhora integrar al panorama cultural català alguns corrents europeus com el romanticisme. Hi hagué contribucions des de tots els àmbits culturals: història, literatura, poesia, filosofia, dret i un dels elements cabdals, la recuperació de la llengua catalana per a l'ús literari. Paral·lelament, van començar a sorgir associacions catalanistes que començaven a reivindicar un tracte diferencial per a Catalunya. Des de publicacions com el Diari Català de Valentí Almirall, republicà al federal desencisat amb el desenllaç que va tenir la Primera República, o La Veu de Montserrat, del grup catòlic de Vic, o com la Renaixença, més situades en posicions radicals, es van començar a plantejar qüestions d'agitació catalanista. Agitació que es va plasmar en accions com el Memorial de Greuges de 1885, en el que es reclamava la defensa del dret civil català i mesures proteccionistes. Accions que van fer quallar la Unió Catalanista. Agrupació que reunia tots aquells grups i persones que volien dotar Catalunya d'una personalitat política pròpia i que va desembocar en les bases de Manresa de 1892. Alhora, començaren a publicar-se llibres de doctrina catalanista, com Lo catalanisme, el 1886 de Valentí Almirall, des de l'òrbita més progressista, La tradició catalana de 1892 del bisbe Torres i Bages, dins de l'àmbit catòlic i conservador, o el Compendi de doctrina catalanista d'Enric Prat de la Riba i Pere Muntanyola. La desfeta colonial de 1898, amb la pèrdua de Cuba, Puerto Rico i les Filipines, van afectar els interessos catalans, van posar de manifest la poca sintonia entre el govern de l'Estat i els interessos de la burgesia catalana. A partir d'aquell moment, el catalanisme polític es va plantejar alhora com un regeneracionisme de la política d'Estat. La població tingué un creixement important en els primers 30 anys del segle XX. Passar de prop dels 2 milions d'habitants l'any 1900 a gairebé els 3 milions al 1930. Cal remarcar la primera onada immigratòria procedent des de les regions d'Aragó, el País Valencià, Múrcia i Almeria durant els anys de la Primera Guerra Mundial i a final dels anys 20, per les obres fetes amb motiu de l'Exposició Universal de 1929. La indústria conegué dos processos durant aquests anys, el de la diversificació amb la creació d'indústries del sector químic, de material elèctric, de ciment, automobilístic, metal·lúrgic i surer, i l'energètic amb la generalització de l'electricitat, que portaren a terme companyies com la canadenca al 1911. Al començament del 1901 es funda la Lliga Regionalista, que va concórrer en les eleccions d'aquell any. El nou partit, amb la candidatura dels 4 presidents, triomfà a la ciutat de Barcelona. Això significava dues coses: el primer triomf del catalanisme polític en unes eleccions i un revés als partits dinàstics i el caciquisme de la ciutat comtal. La Lliga seria un partit hegemònic dins del panorama català durant aquests anys i va tenir com a líders Enric Prat de la Riba i Francesc Cambó. Les classes populars, per contra, van polaritzar-se entorn del lideratge d'Alejandro Lerroux, que amb un discurs demagògic, anticlerical, radical i anticatalanista, pel que representava la Lliga, organitzà un nou partit polític republicà caracteritzat per la celebració d'actes propagandístics i multitudinaris i per crear una xarxa de locals d'esbarjo i reunió. A finals del 1905, un grup de militars assaltava la redacció de La Veu de Catalunya i el Cucut per un acudit anomenat el Banquet de la Victòria, en el qual es ridiculitzava la poca efectivitat de l'exèrcit. La reacció a l'assalt fou la redacció, per part del govern, de la Llei de Jurisdiccions, que anava dirigida contra el catalanisme, i en cap cas es va condemnar l'acte perpetrat pels militars. Això provocà la formació d'un ens polític unitari, Solidaritat Catalana, que agrupava tots els partits catalanistes, des dels carlins fins als republicans, mentre que en quedaven fora els partits dinàstics i lerrouxistes. Es presentaren a les eleccions a Corts el 1907 i obtingueren un èxit clamorós. De 44 diputats electes, 41 foren de Solidaritat. Això significà dues coses. Primera, que una entitat política catalanista s'estenia per tot el territori català. I segona, una escombrada al caciquisme tradicional i als partits dinàstics. Políticament i electoralment, la dinàmica catalana començava a ser diferent en la resta d'Espanya. Les diferències entre els integrants de Solidaritat Catalana i els fets de la Setmana Tràgica van significar un trencament definitiu de la formació.
La Setmana Tràgica fou un moviment insurreccional popular que va tenir lloc a Barcelona i altres ciutats catalanes l'última setmana de juliol de 1909 en contra de la crida de reservistes per anar a lluitar al Marroc contra les cabiles rifenyes. L'embarcament dels soldats al port de Barcelona va precipitar els esdeveniments. Per una banda, una vaga general i una crema generalitzada de convents. El to anticlerical l'havia donat la propaganda lerroxista i era la manera amb la qual la població expressava el seu malestar i les males condicions de vida. Finalment, les tropes enviades pel govern van reduir la revolta, amb un balanç d'un centenar de morts i molts ferits. Posteriorment, hi hagué una forta repressió amb molts detinguts i amb l'execució de 5 persones, entre elles el famós pedagog Ferrer i Guàrdia, fundador de l'Escola Moderna. Mentrestant, la classe obrera s'havia organitzat al voltant de Solidaritat Obrera, formada el 1907, que agrupava diverses societats obreres. El 1910, Solidaritat Obrera es transformà en un sindicat estatal, en un congrés a Barcelona, que es diria Confederació Nacional del Treball, CNT, de caire anarcosindicalista, i que esdevindria el sindicat més important de la Catalunya contemporània. Els esforços del catalanisme polític i sobretot de la Lliga Regionalista es dirigien a tenir una institució d'autogovern. Només es va aconseguir la Mancomunitat de Catalunya, un ens que coordinava les diputacions provincials catalanes. Constituïda el 1914, fou dirigida per Enric Prat de la Riba fins la seva mort el 1917 i per Puig i Cadafalch del 1917 al 1923. La tasca de la Mancomunitat fou ingent, però s'adreçà cap a 2 fites, la de potenciar i normalitzar la llengua catalana i la seva cultura, i alhora la d'invertir en la modernització de Catalunya, mitjançant el desenvolupament de la xarxa de carreteres, l'impuls a la indústria i a l'agricultura i a la formació tècnica dels treballadors qualificats. La neutralitat espanyola durant els anys de la Primera Guerra Mundial va provocar un creixement econòmic espectacular i un augment dels beneficis empresarials que no venia acompanyat per la crescuda salarial. Però aquesta situació fou conjuntural. Un cop acabada la guerra, les potències van reactivar les seves economies i l'ombra de l'atur i les dificultats econòmiques va planar a casa nostra. Si hi afegim que el sindicalisme era molt fort en aquells moments, com s'havia demostrat en la vaga de la canadenca de 1919, i que els empresaris estaven espantats davant la possibilitat d'una revolució com la revolució bolxevic a Rússia, tot plegat desembocà en una violència sagnant que durà fins al 1923. Pistolers de cada sindicat i dels empresaris i l'actuació de les forces d'ordre públic amb l'anomenada llei de fugues van fer que l'índex d'assassinats i ferits fos molt alt. En aquest context, pel setembre de 1923 es produïa el cop d'estat del general Primo de Rivera, amb el propòsit de posar ordre davant el moviment social, el desgavell polític i la qüestió marroquina. La dictadura es va caracteritzar per la repressió contra qualsevol signe de catalanitat. Per exemple, la Mancomunitat fou dissolta el 1925 i també anava contra l'anarcosindicalista CNT. Estat català, el partit de Francesc Macià i altres grups radicals nacionalistes van protagonitzar accions clandestines de lluita contra la dictadura, com el complot del Garraf, que tenia com a finalitat atemptar contra el rei Alfons XIII, o el projecte d'invasió de Catalunya des de França, el complot de Prats a Molló, el 1926. Tots fracassaren, però van donar un ressò extraordinari a la situació del país a fora. La Segona República Espanyola, nascuda arran de les eleccions municipals del 12 d'abril de 1931, va significar la recuperació de l'autogovern per a Catalunya. El 14 d'abril, Francesc Macià proclamava la República Catalana, que 3 dies més tard es convertiria en la Generalitat de Catalunya. A partir d'aquí, es confeccionarà un Estatut d'Autonomia, a Núria, el 1931, que seria referendat pels ajuntaments catalans i plebiscitat pel poble. Aquest estatut fou objecte d'una llarga i controvertida discussió a les Corts Espanyoles i només el cop d'estat frustrat del general Sanjurjo l'estiu de 1932 va fer que els parlamentaris es decidissin a aprovar-lo pel setembre. L'estatut definitiu del 32 era molt més limitat que el del 31. En aquells moments, la força hegemònica a Catalunya era Esquerra Republicana de Catalunya, el partit de Macià, Companys o Tarradellas, que va vèncer tant a les eleccions generals com a les del Parlament de Catalunya. Un Parlament que va veure com la primera llei que promulgava, la Llei de Contractes de Conreu, era invalidada pel Tribunal de Garanties Constitucionals.
Entre 1931 i 1933, el govern republicano-socialista espanyol dugué a terme una política reformista per intentar resoldre alguns dels grans temes pendents d'Espanya, com eren la reforma agrària, la reforma militar, l'autonomia catalana, les relacions amb l'Església, etc. Tot i que l'entorn econòmic resultava difícil i enmig d'una crisi internacional com a conseqüència del crac de la borsa de Nova York del 29 es feia difícil. A les eleccions del novembre de 1933 van guanyar els partits de centredreta i a l'octubre de 1934 es formà un govern amb ministres de la CEDA, partit dretà profundament anticatalanista. La vaga general i la insurrecció obrera d'Astúries fou una resposta a allò que era considerat un avenç del feixisme. A Catalunya, el 6 d'octubre, Lluís Companys, que havia substituït Francesc Macià com a president de la Generalitat, va proclamar l'estat català dins de la República Espanyola. L'exèrcit va intervenir i a les poques hores la Generalitat es va rendir. Les conseqüències foren la suspensió de la institució del govern català i l'empresonament dels seus membres. Les eleccions del febrer de 1936 van significar un altre gir en la dinàmica política. El Front d'Esquerres va guanyar les eleccions al conservador Front d'Ordre, cosa que significà el restabliment de la Generalitat i de l'Estatut, el retorn de Lluís Companys i una amnistia generalitzada. Amb el triomf de les esquerres pel febrer del 36, els sectors més conservadors espanyols van propiciar un cop militar que els tornés al poder per tal de mantenir i incrementar els seus interessos. El 17-18 de juliol va tenir lloc l'aixecament militar contra el govern legítim republicà. La defensa de la legalitat contra els militars sollevats va ser intensa i dura als carrers. Va ser protagonitzada per organitzacions obreres armades i per la Guàrdia d'Assalt, les Esquadres i la Guàrdia Civil, la fidelitat i el compromís dels quals respecte del poder legítimament constituït va ser total. Espanya quedà dividida en dues i s'inicià la Guerra Civil. La Generalitat i els ajuntaments tenien el poder legal, però el poder real estava en mans dels comitès de milícies antifeixistes, agrupacions de partits d'esquerres i organitzacions sindicals amb hegemonia absoluta de la CNT-FAI. Aquesta dualitat de poders no es va corregir fins al nou govern de la Generalitat, de setembre de 1936, en el qual estaven representades les forces obreres, inclosa la CNT. De fet, s'havia produït una veritable revolució social. Durant aquests mesos hi hagué una repressió contra els eclesiàstics, amb la crema d'esglésies i convents, repressió contra els empresaris, contra els conservadors, etc. I es començà a prendre el control de les fàbriques per part de les organitzacions obreres, cosa que desembocà en el decret de col·lectivitzacions, s'organitzà la indústria de guerra i marxaren les primeres milícies al front. A partir del 1937, les tenses relacions entre la CNT i el PSUC-UGT, el Partit Sindicat Comunista, es van anar deteriorant, cosa que precipità els fets del maig d'aquell any, quan es produí un incident armat entre la CNT i el POUM contra Esquerra Republicana i el PSUC pel control de l'edifici de la Telefònica. Al darrere hi havia una lluita de poder i una concepció diferent de com s'havia de portar la guerra i la revolució. No cal dir que hi va haver un rerefons internacional. La Unió Soviètica, dirigida per Stalin, un dels pocs països que venien armament a la República, no volia que els anarquistes i trotskistes monopolitzessin el poder a Espanya. Finalment, la CNT i el POUM foren arraconats. En el front, la batalla de l'Ebre, que englobà un seguit d'ofensives i contraofensives, marcà el destí militar de Catalunya. Franco ordenà l'ofensiva final de Catalunya, que es produí amb gran rapidesa. El 26 de gener de 1939 queia Barcelona i el 9 de febrer arribava a la frontera francesa. Per a molts, començava l'exili. L'ocupació militar franquista de Catalunya va anar seguida d'una fortíssima repressió. D'una banda, repressió contra persones d'esquerres o catalanistes, condemnades per un dels consells de guerra sense garanties i moltes execucions i empresonaments. El mateix Lluís Companys fou afusellat al castell de Montjuïc el 15 d'octubre de 1940, un cop detingut per la Gestapo alemanya a França i portat a Espanya. D'altra banda, repressió cultural a qualsevol signe de catalanitat, com la bandera, l'himne, les institucions, les associacions, van haver-hi canvis de noms en els carrers, els monuments, etc. I una persecució de la llengua catalana, que fou prohibida, depuració de funcionaris i de mestres. I per últim, una castellanització de l'escola.
El règim es configurava com una dictadura militar de caire feixista, amb un partit únic, un sindicalisme vertical i unes corts i altres institucions de govern nomenades des de dalt. Amb una resistència interior mínima, només els maquis, que eren grups armats resistents antifranquistes, lluitaven a la muntanya catalana contra l'exèrcit i la Guàrdia Civil. Favorable a les forces de l'Eix durant la Segona Guerra Mundial, un cop acabat el conflicte armat, el règim patí l'aïllament internacional. Però, entrats als anys 50, la nova configuració política mundial a base de blocs van fer que els Estats Units reconeguéssim el règim a canvi de la instal·lació de bases militars nord-americanes. A partir d'aquí, el règim es va anar obrint a l'exterior. També, gradualment, va anar canviant la política econòmica, per part dels nous governs tecnòcrates amb personalitats de l'Opus Dei, liberalitzant-la i superant la fase autàrquica anterior. La població encara vivia amb moltes dificultats i la prova n'és la vaga dels tramvies de 1951, que també demostrava com s'anava articulant progressivament una resistència política interior al règim. La liberalització exterior i econòmica no tenia un paral·lel amb la política, que mantenia la manca de llibertats democràtiques. Els anys 60 significaren un canvi espectacular per al país. La bona conjuntura econòmica mundial i europea van fer que molts espanyols anessin a treballar a l'estranger. Per altra banda, l'augment de la capacitat adquisitiva dels europeus va fer que comencessin a venir turistes. Tot això va significar una injecció de divises que, lligada a la vinguda dels capitals de fora per muntar empreses, com seria el cas de la SEAT, suposà una nova onada industrialitzadora a Catalunya i a algunes ciutats espanyoles també. Tot plegat comportà canvis en la població. Hi hagué una onada immigratòria cap a Catalunya des de regions com Andalusia, que era de proporcions desconegudes fins en aquell moment. Aleshores, també es produïa un desplaçament del camp a la ciutat i l'inici de l'adquisició de certs béns de consum, com electrodomèstics o automòbils. L'immobilisme del règim fou contestat per un increment de l'organització obrera al marge del sindicalisme oficial. Per exemple, el sindicat Comissions Obreres va ser fundat el 1964. També, l'immobilisme del règim fou contestat amb l'organització dels estudiants universitaris, l'activitat de partits polítics clandestins i el desvetllament de grups catalanistes van produir els fets de Palau de 1960, que suposaren l'empresonament d'un jove Jordi Pujol. També van haver-hi canvis en l'Església Catòlica, arran del Concili Vaticà II, que propiciava una separació entre l'Església i l'Estat i un desvetllament cultural amb fenòmens com la publicació de llibres en català o la nova cançó. A partir dels anys 70, el règim entra en un seguit de dificultats. Econòmicament, s'havia aturat el creixement de la dècada anterior i la crisi del petroli a partir del 1973 va provocar una crisi econòmica generalitzada a l'Occident. Per altra banda, altres règims autoritaris van desaparèixer a Europa Occidental. El Consell de Guerra de Burgos, contra els activistes de l'ETA, també va polaritzar l'atenció nacional i internacional, i les penes de mort imposades van haver de ser commutades. L'activitat d'ETA no s'aturaria i el 1973 assassinava l'almirall Carrero Blanco, l'home fort del règim. L'oposició a Catalunya, des de 1971, es polaritza entorn de l'Assemblea de Catalunya, instància unitària on s'aplegava la quasi totalitat de l'oposició. El lema Llibertat, Amnistia i Estatut d'Autonomia aviat es faria popular. En aquest context, el 20 de novembre de 1975 moria el general Franco. Amb Joan Carles I com a rei i Adolfo Suárez com a president del govern i amb la pressió de les reivindicacions populars de canvi polític, es portà a terme la transició del franquisme cap a un règim democràtic, d'una manera pactada entre els sectors oberturistes de l'antic règim i les forces polítiques de l'oposició. Les primeres eleccions democràtiques, el 15 de juny de 1977, van portar cap a unes Corts Constituents que elaborarien la Constitució espanyola de 1978. El 23 d'octubre de 1977, el president Tarradellas tornà per presidir una Generalitat provisional. Durant l'estiu del 1978, una comissió es va encarregar d'elaborar un projecte d'Estatut d'Autonomia, l'Estatut de Sau, que posteriorment passà al Parlament espanyol on va ser discutit, esmentat i aprovat. Va entrar en vigor un cop referendat pel poble de Catalunya el dia 25 d'octubre de 1979. Catalunya tornava a recuperar el seu autogovern. El 20 de març de 1980 s'escollia el primer president electe de Catalunya, en aquesta nova etapa, que seria Jordi Pujol.
el 126è president des de la fundació de la Generalitat amb Berenguer de Cruïlles l'any 1359. Jordi Pujol governaria fins l'any 2003. Les 2 dècades de govern de Jordi Pujol, al capdavant de la Generalitat, es podrien sintetitzar sota 3 punts rellevants. Primer, la formació de la nova administració catalana i l'articulació de les noves institucions. Segon, la creació de 2 elements fonamentals que van fer possible la formació d'un espai comunicacional en català, com significar la creació de la Corporació Catalana de Mitjans de Comunicació i d'un espai policial, com fou el desplegament de Mossos d'Esquadra. Tercer, el possibilisme i la negació en les relacions entre la Generalitat i l'Estat espanyol a través de suports parlamentaris a Madrid a canvi de transferències o demanda de recursos. Durant aquests anys, cal destacar l'intent de cop d'estat del 23 de febrer de 1981, l'entrada d'Espanya a la Unió Europea i a la OTAN, el període de govern del PSOE de Felipe González com a president de 1982 a 1996 i el de José María Aznar del Partit Popular de 1996 al 2004. També cal destacar la celebració dels Jocs Olímpics de Barcelona el 1992 sota l'alcaldia de Pasqual Maragall. En el període 2003-2010, la Generalitat va ser dirigida per un govern tripartit. Del 2003 al 2006, Pasqual Maragall va ser el president de la Generalitat i, sota el seu mandat, el Parlament de Catalunya va elaborar un nou Estatut d'Autonomia, que va ser aprovat per la Llei Orgànica 6/2006 de 19 de juliol. Després de les eleccions de novembre de 2006, José Montilla va ser proclamat president de la Generalitat. Després de 4 anys de vigència, l'Estatut d'Autonomia va ser modificat parcialment per la sentència del Tribunal Constitucional del 28 de juny de 2010. Paral·lelament, es van donar 2 elements claus per entendre el context polític d'aquell moment. Primer, les eleccions al Parlament de Catalunya del 28 de novembre de 2010, que va guanyar Convergència i Unió, i van situar Artur Mas a la presidència de la Generalitat. Segon, les eleccions del 20 de novembre de 2011 a Espanya, que van atorgar la majoria absoluta al Partit Popular, liderat per Mariano Rajoy, que va ser investit president. La situació d'aquells anys estava fortament marcada per una greu crisi econòmica que va provocar una paralització de l'activitat econòmica i unes fortes retallades de les institucions públiques en el sector clau com l'ensenyament, la salut, les obres públiques, el benestar social, la seguretat i tants d'altres. Les conseqüències de la crisi van afectar les classes mitjanes i baixes de la nostra societat. L'atur, el rescat d'entitats bancàries, els conflictes amb la banca pel pagament d'hipoteques, els desnonaments, la disminució de prestacions socials, etc., van comportar una espiral de dificultats econòmiques que abocà sobtadament certs sectors de la població a una situació de pobresa i a un increment de la desigualtat social. Enmig d'un intens debat sobre el model polític a Catalunya, l'any 2012, el president de la Generalitat, Artur Mas, va començar a reclamar un estat propi per a Catalunya, i ho va fer convocant noves eleccions al Parlament de Catalunya el 25 de novembre d'aquell any. El resultat d'aquelles eleccions va afavorir una estratègia política orientada a aconseguir la celebració d'un referèndum per decidir sobre les relacions entre Catalunya i la resta de l'Estat. El 12 de desembre de 2013 es va anunciar un acord de consens entre diferents forces polítiques catalanes per tal de portar a terme una consulta de la ciutadania el 9 de novembre de 2014. Aquesta consulta, popular i no vinculant, va ser suspesa i prohibida pel Tribunal Constitucional. La situació política va propiciar mobilitzacions ciutadanes i va portar a la convocatòria de noves eleccions al Parlament de Catalunya el 27 de setembre de 2015. La formació guanyadora d'aquells comicis va ser la coalició de Junts pel Sí, d'on va sortir una majoria parlamentària a favor de la celebració d'un referèndum per la independència. El 10 de gener de 2016 va ser investit com a nou president de la Generalitat Carles Puigdemont. El mes de setembre de 2017, el Parlament de Catalunya va aprovar el marc legal per la convocatòria d'un referèndum sobre la independència de Catalunya. Aquesta convocatòria i el marc legal aprovat van ser impugnats davant del Tribunal Constitucional, que va suspendre la consulta. Malgrat tot, aquesta es va dur a terme l'1 d'octubre del mateix any. Després d'un període de forta tensió política, el 27 d'octubre el Senat espanyol va aprovar l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola.
Els efectes d'aquesta mesura van ser, entre altres, la intervenció de la Generalitat de Catalunya i el cessament del seu president, funcions que va assumir el govern de l'Estat. El govern espanyol va convocar eleccions a Catalunya per al 21 de desembre de 2017 i el 14 de maig de 2018 va ser investit president de la Generalitat el senyor Joaquim Torra. La presa de possessió del nou govern, el 2 de juny de 2018, va deixar sense efecte l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola i va suposar la fi de la intervenció del govern de la Generalitat.